Bueno, la pretemporada, pues, com bé diu, és una preparació per la Lliga. Si és cert que el fet d'allargar tant la competició europea et modifica moltes càrregues, i etc. Però bueno, hem d'estar contents que la setmana vinent pues ja podrem començar, que és el que més ens agrada, competir. A nosaltres sempre ens costen els perons perquè som un equip molt competitiu i quan no juguem per algun objectiu, pues, tot costa més, però bueno, content, les noves incorporacions ens estan agradant molt i bueno, esperem que puguem fer una lliga millor que la temporada passada. El partit d'avui, com el valores? Bueno, crec que dos parts molt diferenciades, crec que la primera part ens ha faltat una mica d'intensitat i de garra i és el que hem de fer, crec que és l'únic punt feble que ens pot passar en aquesta temporada, que perdem les ganes de guanyar. És el màxim rival per nosaltres, i a la segona part tot el contrari, una actitud, una velocitat de joc, una garra i bueno, molt bé la segona part, i ells han vist quina és la diferència amb el mateix equip jugant d'una forma o d'una altra.